battle it out for the Louis Vuitton 37th America's Cup. Vale, Geni. Bueno, primer de tot, merci. Ara m'emocionaré, oi? El que anem a fer és heavy, vale? Vull dir que ara m'ha costat molt arribar aquí, però ara anem a concentrar-nos, vale? És possiblement un dels projectes més grans que heu fet, si no el més gran? No, possiblement no, és. És el més gran. Jo m'estimo molt floc i vull que el show surti bé. I bueno, això. A veure si surt tot bé, va. Perquè amb el treball meu i d'en Carlos hem aconseguit el gigante colossal. Sí, quasi 170 metres d'alçada. D'alçada mateix. Una bogeria. A nivell de producció està sent intens, molt intens, perquè som un equip molt ampli i coordinar tot això doncs, no és fàcil. Con pruebas y más pruebas para que todo vaya muy bien. I bé, ens posa a prova també com a equip i també a nivell personal. Una mica estressat i un pèl nerviós també. Queda poc per començar tot i... Penso que pot arribar a ser un tret de sortida molt important per tots. I va ser la hòstia! Últims preparatius perquè tot estigui a punt. És la primera vegada que la Copa Amèrica fa una cerimònia inaugural abans de la gran final. Un dels moments culminants serà el cel, on arribaran a participar 1.000 drons. Ha arribat el dia. Al final, després de tanta feina, portem molts de mesos, un any i mig concretament, treballant amb aquest projecte i al final hem arribat a Barcelona i hem desembarcat amb els 1.000 drons. I molt emocionat perquè aquest projecte ha costat molt, hem treballat molt, portem molts anys treballant per arribar a aquest nivell i avui es provarà una cosa interessant, no? El tornar, afegir els drons, diguéssim, a volar amb teatre, amb narrativa, durant 38 minuts seguits anirem traient drons i eixams de drons i explicarem històries i bueno, per això treballem i estem molt emocionats, la veritat, del que estem fent. Vale, nois, confiem que ja podem posar bateries. Connectem? Bueno, gent, ho hem fet. Ara sí. Que maco, No, bueno, que moltes gràcies per tothom. Pues no sé, dilluns no sé què ens preguntarem, però tocarà veure el TV3. La veritat, ha anat molt bé. Thank you.